Bona nit a tots. És un honor i és un plaer poder estar aquí i començar amb el Pau Figueres al meu costat aquest acte, musicalment parlant. És important parlar-ne dels abusos, és el problema que té. Que de problemes en tenim tots, d'abusos de tota mena, però aquest en concret, dintre de l'entorn de confiança, dintre de les famílies, dintre dels entorns de l'ensenyament, de l'església, de tants altres, de la incapacitat. Hi ha aquest problema, la complicitat i la impossibilitat de parlar-ne, cal parlar-ne. Hi ha una cançó que es diu L'arbre pel camí, que parla del moment en què la mare ha de fer un pas enrere per donar aquesta confiança a la criatura que els hi vol. Posen el celal a tot en vers.
Gràcies.